Litos Alcover. ¿Qué tal? ¿Cómo estáu? Espera, no m'ho digueu, no m'ho digueu. Feu una cosa, poseu-ho a Facebook, a Twitter, Instagram i jo després sortiu i miraré tot el que heu fet. No m'ho posa. Però és un doll, eh? Però això és el que se fa ara. Ah, que sí? Tothom se comunica per redes socials. Sí, sí, jo estic enganxadíssima. Jo estic, per exemple, tinc un parell d'amics que no tur de xerrar amb ells. I quan te veig pel carrer, però no de salut? No. És per les redes que jo hablo, ah, no? Ai, és que estem enganxadíssims en el mòbil, eh? Jo, però no només en el mòbil, i era wifi. Jo, si no hi ha wifi, no vaig a cap banda, eh? Falta, van dir, vine d'excursions, sí, hi ha wifi. Quan vaig a la platja, el primer que demanes de les tombones, dic, perdona, teniu wifi? I la tombona em diu, tombona, 7 euros, som via 15 euros. I jo, sí, però teniu wifi? Tombona, 7 euros, som via 15 euros. I jo, bueno, però me voy a la platja, que si no teniu wifi, jo no quiero estar. Per què? Tenc que estar. Si després no puc compartir ni no puc fer res, però és molt maca que sigui a platja. No, que va, jo pas. Xxt. No, i arribes a estar enganxat en el mòbil, eh? I això sap per qui ocupes? De les mateixes companyies de mòbil. Perquè sap què fan? No es creen aplicacions perquè estiguem enganxat tot el dia en mòbil. Que si Facebook, que si tal. Per exemple, a tu t'agrada ballar? Aplicació per bailar. T'agrada cantar? Aplicació per cantar. T'agrada menjar? Aplicació per comer. Eh? Que calculi podien fer una aplicació per deixar de comer. Vamos, vamos. Perquè aquests se mengen aquestes aplicacions i tot. Jo tinc una aplicació que estic enganxadíssima a ella. Que és una que saps on hi ha control de Guàrdia Civil tot el temps. Ja se m'ha pillat. No puc dir nom perquè estic a la tele. Social Drive. És una passada. Jo vaig en el cotxe, ella va a la ràdio. He posat l'aplicació i vaig tot el temps així. Control, Plaça Espanya, uepa! Control, Avenida, uepa! Helicòpter, via cintura, va, tu, saps? A vegades estar 3 hores per arribar a casa meva. Però i lo tranquilo que voy? I lo tranquilo que bebo? Ah, no! No té preu! No té preu, això! Claro, això de les aplicacions i el mòbil. I una altra cosa. Bé, estan de riers, però vos tinc que dir una cosa. Jo des que estic amb això de les aplicacions, el Facebook i tot això, la mida m'ha començat a anar un pam malament. Jo vos he dit que no me'ls posi vosaltres. No vos vull amargar, però jo, quan vaig començar amb el Facebook, era tot guai. Penjava la meva vida. Ai, ara me levanto, cuando como, cuando trabajo, quan feia sexe. Bé, no, això no. Però quan te'l faci, ho penjaré. Ja t'ho dic. No, però... Ho penjava tot. I un dia me'n vaig anar, un fin de setmana, a una torrada a Porreres. Sí, me van dir d'anar a Campestilla, vaig dir, no, perquè... I clar, sabeu que lladres d'ara ja no estan robant per el carrer, ara estan en l'ordenador, vigilant-nos. I jo sabeu que me vigilaven, mira aquest pardal, tot el fin de setmana fora de casa. Ara veuràs. I jo penjant, aquí, de la torrada, comiendo carne de vacío. I quan vaig arribar, que m'heves dit, menja, com me encontré el piso? ¡Vacío! Me varen robar tot. L'ordenador, la tele, la gelera, el microones, la freidora, i acabava de poner aceite nuevo. I no només això, que després la meva dona, quan que vas ocupar meva per penjar fotos i tot això, m'ha tret de casa meva. I estic tot... I me n'he hagut d'anar a viure a un barri marginal. Sí, marginal, perquè estaré al quinto coño. I estic arruïnat. No tinc un duro. Jo, és que estic arruïnat, jo ara mateix repeteix moltes vegades monja, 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 i me sale mortadela. I estic deprimit, com en Paquirrino, un vegetariano. Hundido com el Titanic. Derrumbado com el muro de Berlín. Solo com Pedro Sánchez. Menos mal que me n'he pogut anar a viure a cau uns amics de tota la meva vida. Papà i mamà, les llamo jo.
Però pareix que quan vaig pel carrer dono mala sort. S'altre dia anava pel carrer i me vaig trobar amb un moix negre. I va ser el moix que va canviar de cera. No vos vull amargar, però és que això... Podéis decir que tienen esta música, por favor, que también no me lo estáis poniendo fácil. Ay. Gracias, gracias. No, venga, m'intentaré animar, sí. Però és que no només és això, que m'he quedat sense casa, sense dona, m'he quedat sense amics, també. Sí, perquè antes nosaltres m'hi quedàvem i no es contaven coses, però ara el crític, no el veiem i xerram. I me diuen, pa què? Si ja sé tot lo de ti per el Facebook. I quan quedam, ja no és el mateix, perquè ja antes quedaves i xerraves de dolls. Però passaves sobre baixa, una cerveseta i xerraves de dolls, jo què sé. Que la primera novia pa qui rin fue la Juani. No, que fue la Mari, que jo havia d'internir con las mamis por fuera. Dolls, xerraven de dolls. Però ara no, xerres d'aquest dolls i ve un i fa així en el mòbil, internet. Google pone que la primera novia fue María Fernanda. Ah, està. Ara de que hablamos. A mi, Facebook me té dominat. Sí, però molt gratis que sigui, me té dominat. Està tot el dia que me diu, crea un àlbum, manda fotos, és que estàs pensando, ¿cuál es tu estado? Y déjame en paz, mira. ¿O no? Sí. Mira, l'altre dia estava fent una petita siesta a la xat de sora baixa. I me criden per telèfon, una companyia de telèfon. Diga, hola, ¿qué tal? Mi nombre es Juan Bolívar Rodríguez Fernández García Menéndez de Los Santos Oliver. Vengo así para ofrecerle una oferta de celulares. Y no sé, un momento, perdona, ¿de dónde me estás llamando? Yo estoy llamando de Vodafone. Y digo, ay, pensaba que me llamabas de Bolivia. Le digo, ¿qué tal? Ah. ¿Qué deseas? Yo ya charlan con él, ya me vi como... Ah. No, que tengo una oferta de celular, ¿le interesa? Y yo, pues mira, no estaría mal, si me lo pones bien. Y yo, pues mira, tenemos una tarifa de delfín, tarifa tiburón, tarifa colibrí, tarifa no sé qué. Yo, a ver, un momento, que yo quiero un móvil, no en la Natura Park. ¿Eh? ¿En serio? Y me comienzo a decir, sí, yo le regalo el celular, usted solo tiene que pagar durante 10 años 500 euros al mes y llamadas gratis de las 3 a las 3 y 4. Y, y le digo, ¿sabes qué? Por teléfono, ¿me puedes dar un beso a los morros? Y el tío, ¿por? No, porque a mí cuando me joden me gusta que me besen. No, ¿eh? Es un doy, pero... Hombre. Para yo, la aplicación que más me agrada de todas y además es gratuita, es la del WhatsApp. ¿Eh? És una passada. Ja, hi ha moticones per aquí. Vos imagineu si el WhatsApp ha costat dos més. No se mandarien, per exemple, emoticones un euro. No se mandarien tantos emoticones. De la risa, només un. Cariño, m'estimes? Sí, però ja t'ho diré que nostre. Hombre. Si costat dos més. Habría grupos que tendrían que demanar un crèdit personal. No, esos grupos te cheques un día sin minutos y vos 890 mensajes. Yo, coño, ¿qué ha pasado? ¿Aquí se ha marcado el cul? Això dels grupos del WhatsApp és una passada. Ostres, tu. Te fiquen un grups que no tens res que veure, eh que sí? Salta i me'n van posar un buscadores de setas del Cantàbrico. ¿Qué tengo que hacer aquí? Ah, i després és curiós, perquè no coneixes a ningú, és a dir, tots són telèfons, només coneixes el cabron que t'ha ficat de dins. Perquè després és un problema, aquest grupos. És com un poc, com diria jo, com un com Ikea, que és molt fàcil entrar, però molt difícil salir. O pitjor, com una secta, és això. I a més, saps què és? Perquè WhatsApp ho diu si te'n vas. Te'n vas, Carlitos, abandonado el grupo. Calla, calla. Calla. Oh, gran. Hi ha grups a mi que m'agraden molt. Aquest grup de col·legues, només són tio, a més, estimem que és el mateix, però hòstia, que comença amb un doi. És això que tu dius, torrada, no sé dónde, venga, yo traigo el hielo, yo traigo la botifarra, yo el sobrasada, manda ubicació, tot així normal, fins que un dia un, o un moment, abre la veda i manda a ti en pelotas. Vaya botifarrón, vaya camalló, i comença a mandar-te en pilota, po, me aparece el negro del WhatsApp. Estan tots els grupos en negre. No hay grupo que no esté. Ostres, jo tinc un grupo de monaguillos del monasterio de Lluc.
Y está el negro. Como administrador de grupo. Algo así. Es massa. Vols? I otra cosa. Ara en confiança. Això del negre de WhatsApp és Photoshop. Ah, no. És impossible. Un tio tan negre no existeix. De totes maneres, vos diré una cosa. Alerta'ns a WhatsApp, perquè arribarà un moment que de sonar així, sonarà. Bon vespre!